Hola, bon dia. Nosaltres som del restaurant TV i avui el que us faré és una recepta tradicional de mandonguilles amb sèpia. Molts de vosaltres ja la deveu de fet a casa. És una recepta fàcil que es pot fer fàcilment. Per fer la recepta aquesta necessitem no gaires ingredients, els més essencials: sèpia, tomàquets, 2 gotets de vi blanc, cebes, alls, i posarem també 4 pesos quan acabem, les mandonguilles i un caldo suau. El caldo, el que li he fet és un caldo de verdures i li he posat un xoc de pernil perquè tingui una miqueta més de gust. Les mandonguilles les hem fet amb meitat vedella i meitat porc. Pot ser cansalada, amb filet, barrejat. I llavors les he posat uns ous, un ou o dos, depèn de la quantitat que feu, sal, pebrades i una miqueta de farina i he fet les boles, les pilotes. I ara li sofregireu una miqueta amb una miqueta més de farina perquè agafin consistència i estiguin quasi fetes. Una vegada les hem sofregit, ara he retirat oli de la cassola perquè n'hi havia molt, l'he tret, el guardaré per altres coses que puguem fer, i ara hi tiraré i afegiré la ceba tallada, triturada, la ceba triturada i els alls. Farem el foc molt poc, baixarem el foc molt curtet i poc, que es vagi anant cuient amb mica en mica. I els alls que no els hi afegirem tots junts. I ara el deixarem una bona estona que es vagi punxant molt a poquet a poquet. Ara ja tenim la ceba que ja comença a ser una mica rosseta. Això hem tardat més o menys un quart d'hora i ara el que farem és tirar-hi la tomaca. Més o menys és una tomaca per persona. I la ceba és una ceba cada 4 persones. I cada 4 persones fori un parell de graellets d'all. Hi tirarem una miqueta de sucre per si té una mica d'acidès, per baixar-li l'acidès. Salarem una miqueta i una miqueta de pebre negre. I seguirem ara amb la tomaca i que es redueixi bastant, que estigui ben feta. Bé, ara ja tenim la tomaca quasi feta, aquí hem tardat més estona, hem tardat una mitja horeta, hem reduït la tomaca junt amb la ceba, i ara el que farem ja és afegir la sèpia, tallada a quadradets petitets, la netegem i la tallem a quadradets petitets. I afegirem un parell de gots de vi blanc. I farem que faci xup-xup i tregui tot l'alcohol un quart d'hora. Un quart d'hora, 20 minuts. Sempre foc suau. Totes les cassoles, per ser bones, han de durar molt i foc suau. Molt poc foc. I així queden les cassoles molt més bones. Les cassoles amb pressa no s'hi pot anar. Bé, ara que ja tenim la tomaca i la ceba ja tot sofregit amb la sèpia, ara el que farem és afegir ja el caldo. El que sí que farem és posar-hi una miqueta d'aigua, no un caldo sol, perquè he posat un os de pernil jo i potser sigui massa fort. I això mateix que afegim. I afegirem aigua dolça. Jo sempre que afegeixo aigua a les cassoles així, sempre hi faig aigua dolça, de pluja. Crec que quedi millor, igual que per fer cafès.
i coses així. Bueno, això ja quasi que el tenim aclarit. Ara remenem bé, que quedi tot ben uniforme. I afegirem les mandonguilles. Ja comencem a posar una miqueta de foc. I deixarem 3/4 d'hora fent xup-xup. Sense tocar gaire les mandonguilles. A cobrir justet les mandonguilles, vale? I ara hi afegirem els pèsols. Bé, espero que us hagi agradat. 40 minutets.